61. I en una de les entrevistes parlava precisament del pa. Diria, el pa sí que ens en donaven tots els dies, però era un panet tan menut que no ens arribava ni per esmorzar. Al principi este pa era de farina de blat, però quan van passar uns mesos es va acabar i van començar a donar-nos pa de panís. Era molt dolent, però com no tenien una altra cosa ens el menjaven. Però van passar uns quants mesos més i també es va acabar el panís. Llavors van començar a arribar uns carros carregats d'una espècie d'arrels, com de fusta, no sé de quin país venien. Les portaven al molí i les molien per fer pa. Este pa no feia gust a res, no pesava. Quan te'l menjaves pareixia que la boca se't fes d'estrat. Van passar uns quants mesos més i una altra vegada va canviar la farina. Esta vegada sí que era quasi impossible menjar-se, perquè era de farina de guixassos. I el pitjor va arribar amb la farina de garrofes. Però no tenien una altra cosa i els nostres fills havien de menjar. Havien perdut la guerra, havien perdut els nostres homes i l'únic que ens quedava era la vida.